Vam escriure al març. Llavors diu així: benvolgut Jordi, avui, fet poc habitual a la nostra ciutat, ha començat a nevar. És com un somni. Ve de gust estendre els braços i arroplegar, encara que sigui momentàniament, les petites volves que van caient. Malgrat el fred i el terra mullat, ens hem congregat com cada dimarts al matí al grup de la Tercera Joventut per la República per demanar la llibertat dels presos polítics. La vostra llibertat, la nostra com a poble. Aquest cop, el lloc escollit ha estat davant l'Hospital Joan 23. Molt amablement, el doctor Lluer ens ha explicat a grans trets l'afectació de l'article 155 a la sanitat pública. Molts de vosaltres hi éreu. L'altra setmana ens vàrem reunir a les escales de la catedral. El temps era agradable i ens vam aplegar unes 300 persones. Ens acompanyaren avis i àvies de Reus. Feia pocs dies que els havíem visitat i vàrem participar en la seva concentració. Al començar l'acte, el director del Museu Bíblic, Andreu Muñoz, ens va regalar una classe històrica del desenvolupament de la nostra ciutat a través del temps. Vosaltres, la majoria hi éreu. Al finalitzar, vam enlairar 130 globus grocs pels dies del vostre empresonament. A l'altra carta que us vàrem escriure, no recordo si us vam explicar que hem escollit la cançó L'Estaca, de Lluís Llach, com a himne, i la cantem a l'acabament de l'acte reivindicatiu. Us volem dir que seguirem persistint fins que us tinguem a casa. Una abraçada ben forta i en nom de tots, la Tercera Joventut per la República. I aquesta és la carta de Jordi Cuixart que vam rebre el 14 d'abril, per tant, encara no fa una setmana. Estimadíssims tots i totes, amics de la Tercera Joventut per la República, per tant, tots. Com l'aleteig de la papallona provoca el tossant, estic convençut que tots els actes de dignitat i coratge són la força buscal per seguir avançant. Hem fet un pas de gegant com a societat i avui som més solidaris i simpàtics i empàtics que mai. I ja no tornarà a ser res igual. Hem tocat la llibertat amb la porta fins als dits. I no hi ha... Aquí hi ha una paraula que jo no entenc, vale? Però doncs sembla que sigui que res pugui tornar a ser igual. Pau, amor, justícia i llibertat. Gràcies de tot. Us tindrem sempre al cor. Visca Tarragona i la llibertat. Jordi Cuixart, president.